La mitologia grega i les divinitats gregues et poden semblar que van succeir al passat, però avui en dia no només ens donen signes al zodíac o nom als planetes, sinó que també estan entre nosaltres. Per saber més, seguim-nos a la nostra nova aventura. El primer lloc on trobarem la nostra aventura serà Zeus, en plena acció al seu tro. Ei! Hola, estimats mortals. Pels qui no sapigueu qui soc Zeus, el déu suprem. Soc el que va poder derrotar Cronos, el meu pare, i vaig salvar tots els meus germans. Veniu amb mi. Jo abans vivia a l'Olimp, a Grècia, i aquest lloc em recorda la meva joventut allà. Fa molt que no veig els meus fills, ni a la meva dona, que últimament estem distanciats. Hera està molt més pendent d'altres parelles que de mi. Ja que ha mencionat a Hera, per què no la busquem? Jo us declaro marit i marit. Ja us podeu casar. Què feu aquí? A casa us ha enviat Zeus? Hola, sóc Hera, la deessa de l'espai sideral i defensor del matrimoni i la fidelitat. Irònic, veritat? Segons Zeus, sou molt venjativa. Tonteries des del meu punt de vista. És veritat que vaig tenir un fill només per venjança, però, segons el meu punt de vista, això només són problemes matrimonials. Parlant dels meus fills, fa molt temps que no els veig. Bueno, millor, no és que Fest sigui gaire agraciat. No li dieu que he dit això. Ara m'han donat ganes de conèixer Fest. Cuidado! Ningú ens ha dit que heu d'avisar abans de venir a una visita? Soc Hafest, fill d'Hera, i sóc fruit d'una venjança molt gran, i per això sempre estic trist. Sempre em diuen que sóc lleig. Inclús la meva mare em va fer fora de l'Olimp per això. Per causa d'això, em va fer casar-me amb l'Afrodita, la deessa més vella de tot l'Olimp. Però no m'estima. Vosaltres de veritat penseu que no l'estima? Anem a veure-ho. Hola, sóc l'Afrodita, la deessa de l'amor, la bellesa i la sensualitat. Suposo que heu estat parlant amb el meu marit. Encara que al meu matrimoni no hi hagi molt amor, jo reparteixo amor a tothom, menys al meu espòs. Vaig néixer entre petxines i perles, per això aquests són els meus atributs. A mi m'agrada la festa, m'agrada sortir, no com altres. Hèstia, Creieu que a Hèstia no li agrada sortir? Ui, perdó. Hola, sóc Hèstia, la deessa de la casa i el foc. És un plaer estar amb vosaltres. Ja veig que he fet algunes visites abans de venir. Estava mirant la meva sèrie preferida. No m'agraden gaire les sèries d'acció i lluita. M'agraden les coses calmades, menys quan m'enfado. Afrodita ja sap com sóc enfadada. Però no parlem d'ella. La meva vida aquí, tant com a l'Olimp, és molt tranquil·la. Però el meu nebot Hermes sempre m'explica aventures i batalletes que fa. Jo vull escoltar aventuretes. Anem a veure Hermes. Hola, sóc Hermes. Sóc el més ràpid i el missatger de l'Olimp. Sóc més ràpid que la llum. I no només sóc el déu missatger, sinó que també sóc el déu dels lladres. Estava cuidant de les ovelles que he robat un senyor, però les he perdut. Segurament em coneixeu per ajudar Perseu, qui va matar Medusa. Bueno, i ara m'he d'anar a buscar les meves ovelles. Adéu, lent! Per aquí fa calor, no? Anem a veure si hi ha algun lloc amb aigua? hola, gent de la Terra. Soc Poseidó, el déu dels mars. Aquí a la Terra no em sento molt còmoda. Em sento més a gust sota l'aigua. Suposo que vosaltres no podeu respirar sota l'aigua com alguns dels meus fills. Ai, el meu pobre fill, no em volia posar melancòlic, però és que cada cop que recordo aquella llança... Ara té un caràcter molt difícil, i mira que el meu no és fàcil, Anem a conèixer Ares, no? Després d'això. No! Hola, sóc Ares, el déu de la guerra i la destrucció. Normalment sóc invencible, però competir contra Atenea és una mica difícil. Sóc fill de Zeus i Hera,
I m'agrada la guerra gratuïta, perquè sí, i no em fa vergonya dir-ho. Tinc un caràcter bastant explosiu, per això puc iniciar una guerra quan vulgueu, no com Atenea. Has dit el meu nom? Vés-te'n a practicar, que amb aquesta guerra tan injusta que em portes no mataràs ni un mosquit. Hola, sóc Atenea. La deessa de la saviesa, l'estratègia militar i la guerra justa. També sóc la deessa de la llei i la justícia... Bueno, la llista és llarga, això és el que passa quan t'admiren molt. Sóc també la preferida del meu pare, Zeus. Bueno, literalment vaig néixer al seu cap, crescuda i amb una armadura posada. Ui, heu vist que verd? Això deu voler dir que Persèfone ja està en Demeter, deu estar molt contenta. Ui, sí, que verd. Anem a veure la Demeter? Hola, sóc Demeter, la deessa de l'agricultura i la fertilitat. Estava meditant que m'ajuda a relaxar-me. Aquesta època de l'any és la meva preferida perquè és quan la meva filla torna de l'inframón on està Hades. Tinc moltes ganes d'actuar-me amb la meva filla Persèfone. Per cert, heu vist a Dionís? Abans em volia dir alguna del raïm. Anem a veure Dionís, a veure si ens diu alguna del raïm. Hola, bones, sóc el Dionís, el déu del vi i la fertilitat. Soc fill de Zeus i Sèmele. Encara que no se'm considero un déu, ho soc gràcies al meu pare. Soc com el monstre de Frankenstein, dels déus, però molt més guapo, òbviament. Sort que no he vingut gaire tard perquè si no, no hi hauria vi per ningú. Segurament, quan marxeu, veureu l'Artemisa que està per aquí caçant. Anem a buscar-la, no? Però sense que ens caci a nosaltres. Calleu, que m'espantareu la presa. Soc Artemisa, la deessa de la casa i la natura. És una sorpresa que estigui aquí. No tinc molt temps per parlar, d'aquí 15 minuts he d'assistir a un part. La vida d'una deessa no és gens fàcil. Mireu, Helios, si no me'n vaig ara mateix, ningú un nadó naixerà. Ui, sí, és veritat. Però mira, almenys penseu que si algun dia esteu caminant pel carrer, potser us trobeu una divinitat grega. Fins la pròxima aventura!